Els llibres Tangram poden ser editats pel professor. Si es vol editar, cal accedir al contingut del llibre en mode edició. Les fletxes sobre fons negre indiquen quins són els elements editables. Es poden canviar d'ubicació les unitats dins d'un bloc i també els objectes d'aprenentatge dins d'una unitat. També es poden amagar objectes d'aprenentatge o apartats de la unitat amb la icona paperera. Amb la icona restablir es mostren novament els elements amagats. El professor, per exemple, pot amagar l'autoavaluació i tornar-la a mostrar perquè els alumnes la facin un cop finalitzats l'estudi i pràctica de la unitat. Es pot editar qualsevol contingut del llibre de l'alumne o del llibre del professor, sigui textual o gràfic. Algunes de les opcions disponibles de l'edició són incloure-hi enllaços a webs, donar format al text, definició, exemple, cita, etc. I adjuntar-hi arxius propis amb l'eina File Manager. Els continguts editats s'indiquen amb una icona específica. I sempre es pot tornar a la versió original clicant sobre la icona Restablir.